Hola, nenes i nens de l'Escola Ginesta. Avui us faré un vídeo sobre una fruita d'estiu que segur que us encanta. Avui us faig el vídeo sobre el meló. El meló és una planta de la família de les cucurbitàcies, com per exemple el cogombre o el carbassó. És una planta exigent en el que respecta a l'espai que necessita per créixer. He buscat en l'hort un espai prou tranquil per ell. Veieu que al seu costat estan creixent pastanagues, oi que sí? Bé, les pastanagues no són plantes problemàtiques amb els melons, amb la qual cosa no les treurem. Però sí que havia crescut alguna altra planteta que era incompatible i l'he arrencat. Més que res, doncs, per assegurar que totes elles poden créixer amb tranquil·litat. Bé, en el centre d'aquesta petita feixa, en la meva aixada, faré un clot molt bé. Agafarem la planteta i amb cura la col·locarem al mig i normalment amb les dues mans, jo ho faig amb una mà perquè estic gravant, però amb les dues mans i amb cura ens assegurarem de que la planta quedi ben col·locada i sense compactar excessivament la terra, sí que quedi prou ben fixada. Ja sabeu que per evitar accidents, quan recollim les males herbes, és una bona idea posar-li un cartell. Així no se'ns acudirà arrencar-la per equivocació. I el darrer pas serà el reg. Regarem molt poquet. És que ve pluja. Ja sabeu allò de pel maig, cada dia un raig? Bé. Bé, al llarg dels propers vídeos que us vagi fent, us aniré ensenyant com creixen les plantes que estic plantant aquests dies o les plantes que estic sembrant, perquè totes tenen el seu procés, n'hi ha algunes que són de creixement més ràpid i d'altres que són de creixement més lent. Ja sabeu, el meló, a part de donar-vos vitamines, aigua i fins i tot carbohidrats que també són necessaris perquè us donen energia, és una font de plaer a l'hora de menjar, ens refresca i ens ajuda a passar els dies d'estiu que són de vegades una mica complicats. Apa, fins la propera. Adeu.